Senyores i senyors, jo no sóc racista. Sóc realista. I realista vol dir ser conscients de la situació que vivim a Catalunya. Una situació de crisi. Una situació molt difícil pels nostres ciutadans. I una situació de la qual no es poden aprofitar uns senyors i unes senyores que venen aquí a treballar, però amb el perill de que es perdin els llocs de treball pels nostres ciutadans. Per això dic que sóc realista, perquè aquesta és la realitat que mana. I això ens obliga a tenir un programa per defensar Catalunya. Això no vol dir que no hi hagi un lloc pels immigrants. Hi ha un lloc pels immigrants, evidentment, però és un lloc petit, perquè no hi cabem tots, senyors i senyores. Ho sento molt, però això no acaba d'encaixar. Necessitem certes qualitats. Que sigui blanc. No. No, però sí. Vostè no em vol donar la feina perquè jo sóc negre. Serà necessari que demostrem que vas actuar en defensa pròpia. És que vaig actuar en defensa pròpia. El problema és l'últim tret. Saps que li poden caure 30 anys? Jo sóc innocent. Vull que sàpiga que si guanya les eleccions, no caldrà que em passi fora. Me n'aniré jo mateix. ¿Cuánto hace que estás por aquí? 2 años. ¿Te gusta? Me encanta Cataluña. ¿Qué es lo que más te gusta? La gente. Es muy simpático. Escolta'm bé, negre. Aquí no ets una merda, m'entens? Molt abans que tu arribessis en patera, els meus pares, els meus avis, els meus besavis, els meus rebesavis van treballar aquesta terra i no permetrem que un grapat de micos ens vinguin a robar el que és nostre. T'ha quedat clar? Digui, ab catalang. No ho cuco dolça. Suai, nang ningin ako, catalang. Pawa ninya. Arjene, arjene. Asal pang jalan ni rong. Dan ba kuku kili pola le jang. Ani buri ayo alta sudoran degun. Allah pala kongkole.